situació d'emergència social, política i econòmica que viu el nostre territori necessita d'un canvi profund en el model econòmic. Un model econòmic que s'ha portat aquests darrers anys a veure com augmenta la pobresa i la desigualtat entre les rentes més altes i les més baixes, fins al punt a que molta gent que està treballant a jornada completa en aquests moments viu en la precarietat. Necessitem un model econòmic que fomente tota la riquesa del nostre territori, que valore el sector agroalimentari i que diversifiqui la nostra economia, comptant per això no tan sols amb els nostres camperols i camperoles, sinó també amb el sector de xicotetes i mitjanes empreses.